Hola, sóc l'Eulàlia Canal i avui us vull parlar d'aquest llibre que es titula La nena que només es va poder endur una cosa. Està il·lustrat pel Valentí Gubianes i la protagonista és una nena que té un problema molt gran, li vol fer un regal a la seva àvia i no sap el què i no pot parar de pensar-hi. Els companys de classe l'ajudaran, però el més especial d'aquesta història és que està inspirada en una història de veritat, que li va passar a la meva mare quan tenia 9 anys. Hi ha una part inventada i una part que és de veritat. Sabreu endevinar quina és? Espero que sí. Si no, no us preocupeu, perquè quan us pugui venir a veure a l'escola us ho puc explicar en persona. Que gaudiu molt de les lectures. Una abraçada a tots.